Ple a l'Auditori dels Caputxins en la presentació de la nova temporada de teatre, música i dansa a Figueres. Entre gener i juliol s'han programat més de 40 espectacles amb títols rellevants, com Marits i Mollers, Els veïns de dalt, Una giornata particolare o l'últim treball de Flotats, Ser-ho o no. L'any passat 18.000 persones van assistir a les obres programades. I per saber-ho, la darrera temporada, l'any 2015, hem tingut pràcticament en tot l'any uns 18.000 espectadors. Això vol dir quasi un 10% més del que vàrem tenir l'any anterior. I això ens omple de satisfacció i ens fa anar cada dia una mica més endavant. La política de preus molt econòmics i una programació pensada per a tots els públics reafirma Figueres com una ciutat d'arts escèniques. Vaig tenir l'oportunitat de parlar amb en Ramon Madaula, l'actor, quan va venir a interpretar la seva obra Idiota amb l'Anna Saún, i em va dir, home, diu, Figueres sempre ha estat una plaça molt teatrera. I a mi em va agradar molt el comentari, perquè vaig pensar que d'alguna manera el que ens venia a dir era que Figueres, que el teatre de Figueres, tot i no estar a prop dels circuits teatrals de Catalunya, a Figueres se la té en compte. I això no deixa de donar una certa satisfacció o molta satisfacció. Per què se la té en compte? Doncs, entre altres coses, se la té en compte per la programació que ofereix cada any. Els espectacles es reparteixen en tres escenaris, els Caputxins, la Cate i el Teatre al Jardí, que aquest any celebrarà el seu centenari. La ciutat de Figueres, un teatre al jardí que aquest any 2016 fa el seu centenari, per tant, podem gaudir a Figueres d'un teatre preciós i que a més doncs, d'una antiguitat i una solera important, però tampoc podem oblidar aquests altres dos espais que tenim, la Cate, la catequística, que ja fa uns anys que ens permet gaudir també de la temporada teatral i d'altres espectacles culturals, i aquest Caputxins, aquest convent de Caputxins, doncs, que és nou, recent estrenat aquest últim any i que encara falta doncs, aquesta grada, aquest acabament d'alguns espais, però que ens permetrà doncs, gaudir d'activitats culturals més concretes, més especialitzades. Diferents companyies locals hi estrenen nous espectacles, la Funcional, T4, Mossegades, Taller de Teatre o Dolça Tardor. La dansa hi pren especial protagonisme amb 7 espectacles, entre ells el futbol de Cesc Gelabert. També hi ha una completa programació musical i infantil que podeu consultar al web figueresescena.com. També s'han avançat algunes actuacions del Festival Còmic, com el concert del grup Los Toreros Muertos. Les entrades es posen a la venda el dia 14, amb molts espectacles a 10 i 12 euros. Aquesta presentació s'ha complementat amb una representació que uneix diferents disciplines artístiques a càrrec de joves actors, músics i ballarines vinculats a companyies locals. El teatre obligatori universal que proposem, el Tou, comptarà en una ciutat gran i comarca cap als 2 milions d'espectadors anuals. Caldrà 20 sales de 100.000 localitats, 40 sales de 50.000 localitats, 160 sales de 12.500 localitats o 2 milions de sales d'una sola localitat.